A CaixaBank tenim un compromís amb cadascun dels nostres accionistes basat en la confiança i la transparència. La nostra missió és mantenir-te sempre informat amb la informació corporativa més recent i noves iniciatives per accionistes, a través d'informes periòdics sobre l'acció i la nostra newsletter mensual. Mitjançant correu electrònic o SMS, posem a la teva disposició les notícies corporatives més rellevants, els resultats de la companyia i la política de remuneració de l'entitat. Premiem la teva confiança amb avantatges financers que trobaràs disponibles a la nostra pàgina web corporativa. A més, et proporcionem de forma periòdica atractius descomptes en oci, noves promocions i activitats culturals. Tenim una resposta a mida per tots els nostres accionistes i creem iniciatives pioneres entre les empreses de l'IBEX 35 com el Comitè Consultiu d'Accionistes i el programa Aula, a través del qual podràs impulsar els teus coneixements financers gràcies a una àmplia varietat de continguts multimèdia, webinars mensuals o, si ho prefereixes, assistint als nostres cursos presencials. Volem que ens sentis al teu costat, en qualsevol moment i en qualsevol lloc, i amb aquest objectiu organitzem trobades corporatives en què directius de l'entitat expliquen els últims resultats de la companyia. Estem a la teva disposició en el servei d'atenció a l'accionista per telèfon, correu electrònic o a la nostra oficina de l'accionista, on podràs reunir-te amb nosaltres de manera presencial o a través de videotrucada. Treballem cada dia per proporcionar-te noves iniciatives, escoltar-te i oferir-te sempre la millor atenció i el millor servei. En definitiva, per agrair-te tota la teva confiança. Segueix-nos i descobreix totes les novetats que tenim preparades per tu a través de les diverses xarxes socials o a la nostra pàgina web corporativa. CaixaBank, sempre a prop dels seus accionistes.